bueno, acabar. Bueno, Sergio ya se ha dado la libertad, estamos grabando. Entonces, os presento y procedemos. The presentation will be in English, but the main your presentation, I will do it in English, but the presentation is going to be in Catalan and Spanish. Today, in this session, a new session of the CIMNE Coffee Talks, we have with us Doctora Liliana Carreño and Dr. Ernest Blade. Doctora Carreño is a civil engineer by the University of Los Andes, Bogotá in Colombia, and doctor in earthquake engineering and structural dynamics by the UPC here in Barcelona. On the other hand, Dr. Ernest Blade, he's a PhD in civil engineering by the UPC also, and he's the director of the Flumen Research Institute and an associate professor in the DECA, in the UPC also. Today, they are going to speak a little bit about the Challenge Zero of the Biplates project, which assesses the probable losses due to seismic and flood risk in the Pla de Barcelona and certain areas of the coast, as representative cases of the territory's resilience in the face of certain natural hazards. So thank you very much for your participation, and the floor is yours, Liliana, Ernest. And I think Carles Valls, sorry. Yes. I didn't have your CV, but I wanted to introduce you also. Ok. Sí, jo em presento, soc Carles Valls, soc responsable d'actuacions estratègiques en els sistemes urbans al Departament de la Vicepresidència, Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat. I bé, faré una molt breu introducció al que és el context d'aquest repte per després deixar pas a la Liliana i a l'Ernest, que entraran a explicar exactament cada un d'aquests subprojectes o subreptes que estem tirant endavant. I aquest context jo crec que és necessari perquè una mica la idea que tenim aquí és que veiem que hi ha certs esdeveniments disruptius que van apareixent de tant en tant en el nostre territori i que poden ser de tipus diferents. Podem parlar d'una onada de calor que porta associada a un increment de temperatura, com la que vam tenir a l'agost del 2018, que va provocar 23 morts, puntes de consum elèctric i degut als aires acondicionats, etc. I, per tant, tensions en la xarxa elèctrica. Podem parlar d'incendis forestals, i igual que aquests hi ha altres esdeveniments climàtics o d'origen natural que tenen un caràcter disruptiu i que tenen una alta capacitat d'alterar les condicions de vida nostres. I en aquest cas podem parlar, per exemple, dels terratrèmols o de grans pluges que poden comportar inundacions. Són fenòmens que són recurrents, cada cert temps tenim un episodi, poden ser sobtats i impredecibles, en el cas dels sismes. No podem saber el moment exacte amb el que es produiran, ni la seva intensitat, ni el lloc concret, però sí que sabem que es poden produir, que hi ha certes probabilitats, que ens hi trobarem de tant en tant i que hi ha alguns llocs que són més susceptibles de patir-los que altres. També poden ser fenòmens intensos que a mesura que ens apropem al moment en els que es produiran, per exemple, una llevantada, anem afinant en la seva predicció, en la seva caracterització i en la seva localització. Amb la Liliana i amb l'Ernest ens hem centrat en aquests dos temes, amb els sismes i amb les inundacions. Què és el que volem veure? Volem caracteritzar els possibles fenòmens a partir del coneixement que tenim d'esdeveniments passats i de les eines de predicció que tenim. Volem caracteritzar el territori que està exposat a aquests esdeveniments. Poden ser les zones inundables, poden ser els edificis, les persones, etc. Volem veure quin cost poden tenir aquests esdeveniments disruptius, costos econòmics per afectació a edificis, cost en vides humanes, cost sobre el medi natural, per exemple. Volem veure, al final, quin grau de vulnerabilitat tenim davant d'aquests esdeveniments
i quines possibilitats tenim de sortir-nos-en de forma resilient. I al final també el que volem veure o el que voldrem veure és tenir com una caracterització de cada punt del territori. En cada punt del territori saber què hi ha passat i quins riscos o què pot passar allà, quins esdeveniments i amb quin grau d'intensitat poden passar en un determinat punt del territori. Per tant, caracteritzem amenaces, mirem quins són els elements exposats i caracteritzem el risc. La idea és arribar a aconseguir unes eines que ens permetin planificar amb visió a mig i a llarg termini, però també actuar amb una visió a curt termini o fins i tot al moment en el que s'està produint aquest esdeveniment. Dit aquest context, jo ara ja donaria pas a la Liliana, potser, que farà l'explicació de la part de sismes y después a la Ernest. Liliana, cuando quieras. Gracias, Carles, por la introducción. Ahora les comparto mi pantalla. Y bueno, como decía Carles, el reto cero está centrado en el estudio del riesgo y en concreto esta parte que les presentaré yo, el 0.1, está enfocado en la evaluación probabilista del riesgo sísmico para el Pla de Barcelona. El equipo de trabajo para este reto hemos sido Mario Salgado, Estefanía Grajales, Carles Valls, Pere Andreu Bach y Javier Baulías, y quien les habla, Liliana Carreño. ¿Por qué estamos hablando de hacer una evaluación del riesgo de desastre? Ya adelantaba algo Carles. Decimos porque es útil determinar qué es lo que podría suceder y la probabilidad de que esto ocurra en eventos futuros. Tenemos que la medida del riesgo es fundamental para poder tomar esas decisiones de las que hablaba Carles, y es claro que si no lo hemos dimensionado el riesgo no podremos administrarlo. Y tenemos que la comprensión de esas pérdidas probables debidas a eventos peligrosos pues nos pueden crear incentivos para desarrollar opciones de planificación y herramientas para hacer frente al riesgo. Dentro del estudio del riesgo sísmico podemos encontrarnos con incertidumbres que pueden estar relacionadas, por ejemplo, con la amenaza sísmica. Tenemos incertidumbres sobre cuándo pueden ocurrir estos eventos, de qué tamaño es cada evento, dónde pueden ocurrir, cómo es la dinámica de estos eventos, o qué intensidades, qué aceleraciones pueden generar estos eventos en el terreno. Pero también tenemos incertidumbres en la parte de vulnerabilidad estructural. Por ejemplo, realmente tenemos incertidumbres sobre cómo puede responder la estructura o qué capacidad tienen los materiales con los que están construidas, cuál es la calidad de la construcción o cómo se dañan las estructuras. Hablamos entonces de un análisis probabilista del riesgo sísmico porque es necesario considerar la naturaleza aleatoria de estos eventos y de sus efectos. También porque las intensidades de los eventos tienen una frecuencia de ocurrencia. Y tenemos también que es preferible, expresar las pérdidas potenciales en tasas de ocurrencia o periodos de retorno. Hemos visto también que las mejores métricas del riesgo están asociadas a la probabilidad de excedencia de niveles de pérdida. Y como hemos visto, existen incertidumbres que deberían ser cuantificadas y propagadas a lo largo del análisis de riesgos. Entonces, básicamente para la modelación probabilista del riesgo sísmico, nosotros
definimos unos activos expuestos, unos elementos expuestos, que están caracterizados por una vulnerabilidad ante unos eventos de amenaza, en nuestro caso la amenaza sísmica, un evento de amenaza sísmica, para el que podemos calcular unas pérdidas. Pero estas pérdidas tendrán asociada una función de densidad de probabilidad de la pérdida. Podemos hacer este ejercicio de cálculo de pérdidas para diferentes escenarios de amenaza sísmica, todos los eventos posibles que pueden llegar a afectar esta área de estudio, y a cada cálculo de estas pérdidas le corresponderá una función de probabilidad de la pérdida. Si hacemos esto para todos los eventos que pueden afectar una zona, un área de estudio, podemos al final integrar y analizar el riesgo de una forma probabilista, teniendo resultados sea en términos económicos o humanos, y teniendo métricas como podrían ser la pérdida anual esperada, que sería si, por ejemplo, quisiéramos pagar todos los montos de las pérdidas posibles con una anualidad. ¿Cuánto pagaría al año para poder cubrir estas pérdidas? O ver cuáles son las pérdidas máximas probables para diferentes periodos de retorno. Como resultado de estos análisis probabilistas, tendremos una curva de excedencia de pérdidas que nos relaciona el nivel de pérdidas, el monto de las pérdidas que tenemos, con la tasa de excedencia anual en el eje vertical. Y en una curva de este tipo podremos leer directamente para diferentes niveles de pérdida, pues, cuál es su tasa de excedencia anual, cuántas veces puede ocurrir esta pérdida al año. Y a partir de este resultado de la curva de excedencia de pérdidas, podemos también obtener una curva de pérdida máxima probable, teniendo en cuenta que el periodo de retorno es el inverso de esa tasa de excedencia. Y entonces tendríamos esta curva de pérdida máxima probable, donde tendríamos en el eje X el periodo de retorno, ya en años, y en el eje Y la pérdida, por ejemplo, en términos económicos. Entonces, en nuestro caso, hemos aplicado este análisis a la unidad de paisaje del Pla de Barcelona, que está conformada por 13 municipios, aunque no todo el territorio de cada uno de los municipios está incluido. Pero bueno, esta sería nuestra área de estudio, el Pla de Barcelona. Dentro de esta área de estudio, los edificios han sido caracterizados para el modelo de exposición con estos parámetros: su año de construcción, el uso principal, tipología estructural, el valor de exposición y el valor de ocupación humana. En total han sido incluidos más de 100.000 edificios dentro del área de la unidad del Pla de Barcelona. Para realizar este modelo se han revisado cifras representativas para la definición del valor de exposición. Hemos tenido acceso a valores públicos catastrales para la ciudad de Barcelona a nivel de barrio, que hemos utilizado para caracterizar también el valor expuesto fuera del municipio de Barcelona. También se han hecho se han utilizado clasificaciones por uso, año de construcción y algunas características especiales, y se ha depurado la base de datos para poder remover edificios singulares que quedarían fuera de este análisis, como pueden ser los monumentos, estadios, entre otros. También se ha hecho una revisión de la información de densidad poblacional para poder hacer la distribución dentro de estos edificios en el Pla de Barcelona. Y esta sería, un ejemplo de la información que contamos, en este caso el año de construcción para como decíamos, más de 100.000 edificios en el área.
Este sería un ejemplo del detalle de esta información edificio por edificio dentro del área de estudio, el año de construcción. También tenemos las tipologías estructurales. En total hemos utilizado 8 tipologías estructurales que están basadas en la caracterización realizada para la ciudad de Barcelona en el proyecto Rescue en el año 2003. Y se utilizó esas tipologías para poder caracterizar también edificios fuera de la ciudad. Vemos un detalle de esta distribución de las tipologías dentro de la ciudad. Ya veremos un poco cuáles son estas tipologías. Tenemos aquí el valor de reposición de los edificios para el Pla de Barcelona, utilizando como base también los valores catastrales por barrio, que es información pública para la ciudad de Barcelona. Tenemos un detalle de la zona de estudio, donde podemos ver esta información edificio por edificio, y que podremos ver también en la plataforma online cuando la tengamos ya lista. Y aquí tenemos también la distribución de la población dentro de los edificios residenciales de la zona. Y un detalle de ella en los edificios. En nuestro siguiente componente, el modelo de amenaza sísmica, hemos caracterizado la sismicidad de la zona utilizando el programa CRISIS, implementando el modelo paneuropeo de amenaza sísmica del proyecto SHARE, que es un proyecto europeo en donde expertos de los diferentes países de Europa caracterizaron las fuentes sísmicas en la región para poder estudiar su sismicidad a futuro. En concreto, se modeló entonces para este estudio las fuentes sísmicas tanto de la península ibérica y también del suroeste de Francia. En total se tienen caracterizadas en el modelo que usamos 72 fuentes sísmicas. Cada una, cada región define mecanismos de falla dominantes que caracterizan la sismicidad en cada caso, en cada una de estas fuentes. Y aunque no es el objetivo de este estudio, a partir de este modelo de amenaza sísmica podemos sacar, por ejemplo, mapas de amenaza para diferentes periodos de retorno, mapas de aceleración sísmica, por ejemplo, para 475 años de periodo de retorno, o la aceleración máxima en el terreno para 975 años de periodo de retorno, o para 2475 años de periodo de retorno. Estos datos, esta información para periodos de retornos es posible extraerla, pero en realidad a nosotros, para el análisis probabilista del riesgo, nos interesa es la construcción de un conjunto estocástico de eventos, que serían eventos sísmicos sintéticos, generados por esas 72 fuentes. En total se generaron, utilizando el programa CRISIS, más de 435.000 terremotos sintéticos, aunque después de haber generado, para el cálculo de pérdidas se utilizan, como para dar una idea de lo que tenemos en este círculo, realmente para pérdidas se utilizaron poco más de 60.000 eventos sintéticos, 60.000 sismos, que están dentro de un área de más o menos 500 kilómetros alrededor del Pla de Barcelona. En cuanto a la vulnerabilidad sísmica, les decía, hemos utilizado 8 tipologías estructurales que tenemos aquí definidas, como la mampostería simple con losa de madera,
mampostería simple con losa compuesta, pórticos en hormigón armado, mampostería simple con losas de hormigón armado, sistemas compuestos de hormigón y acero, pórticos en acero con muros de mampostería simple con bóveda o estructuras de madera. Y esta información de esta tipología, como les decía, sale, estas tipologías, la definición de estas tipologías viene del proyecto RISCIO, proyecto europeo, y en este proyecto se tenía también una base de datos del año 2003 con estas tipologías estructurales definidas para los edificios de Barcelona. A esto se le hicieron verificaciones respecto de tipologías, año de construcción y número de edificios para depurar la base de datos y poder utilizar estas tipologías también para caracterizar los edificios fuera del municipio de Barcelona. Para cada una de estas tipologías estructurales se tiene una función de vulnerabilidad que, como estas que tenemos aquí, que básicamente nos relacionan una medida de intensidad, como es la aceleración, la medida de intensidad del evento sísmico. Nos relacionan entonces la aceleración espectral con una media de daño en cada una de estas tipologías. Con esta información, utilizando la plataforma CAPRA para cálculo de riesgo, tenemos ya unos resultados preliminares como esta curva de excedencia de pérdidas para el PLA de Barcelona, para esos 100.000 edificios caracterizados como hemos hablado. Esta curva de excedencia de pérdidas, como les decía antes, tenemos en el eje X las pérdidas económicas en millones de euros y en el eje Y la tasa de excedencia anual. Dentro de esta curva para el PLA de Barcelona podríamos, por ejemplo, leer directamente para una tasa de excedencia de 0.01 que corresponde a un periodo de retorno de 100 años. Podríamos leer directamente la pérdida correspondiente para este periodo de retorno, que sería unos 90 millones de euros aproximadamente. Podemos hacer el mismo ejercicio para una tasa de excedencia de 0.001 ahora, que corresponde a un periodo de retorno de 1000 años, donde tendríamos ya una pérdida correspondiente a 1.900 millones de euros. El área bajo esta curva de excedencia de pérdidas nos daría una métrica más, que es la pérdida anual esperada, de que era la que les mencionaba, que es como la anualización de todas las pérdidas posibles en la ciudad o en la zona de estudio. Esta curva también la podemos representar, la curva de excedencia de pérdidas, en términos relativos, y podemos simplemente leer exactamente lo mismo, pero ahora en términos de un porcentaje del valor expuesto en la zona de estudio. Ahora tendríamos para 100 años de periodo de retorno, que esa pérdida corresponde a 0.045% del valor expuesto. O que para un periodo de retorno de 1000 años tendremos una pérdida de 0.94% de ese valor expuesto. Lo que tenemos aquí es esos resultados preliminares de la pérdida anual esperada, ahora edificio a edificio, en términos de miles de euros. Y podemos ver un detalle de los resultados que se verán también en la plataforma. Esta pérdida anual esperada también la podemos tener en términos relativos, como un tanto por mil del valor expuesto de los edificios, y vemos los valores con detalle dentro de la ciudad. Estos resultados esperamos tenerlos también próximamente para el caso de las pérdidas humanas. Entonces, como siguientes pasos, en este momento hemos calculado las pérdidas por terremoto, teniendo en cuenta unos 60.240 eventos y, como decíamos, más de
100.000 edificios dentro del Pla de Barcelona, utilizando la plataforma CAPRA, y la frecuencia de ocurrencia de la mayoría de estos eventos es muy baja debido a la baja sismicidad que hay en la región. Pero esto no quiere decir que estos terremotos no puedan ocurrir. Dentro de estos eventos seleccionados no modelados, se seleccionarán los escenarios más relevantes pensando en actividades ya relacionadas con la gestión del riesgo, como la planificación de emergencias o la planificación territorial. Estos eventos relevantes es de resaltar que corresponden solo para el área de estudio del Pla de Barcelona. Si fuéramos a estudiar más adelante la zona de los Pirineos, pues estos sismos relevantes podrían ser definitivamente otros. El criterio para esta selección se hará teniendo en cuenta tanto la pérdida económica como la frecuencia de ocurrencia de los eventos. Y la idea es seleccionar unos 10 eventos críticos considerando diferentes ubicaciones y fuentes sismogénicas y magnitudes y características de la ruptura. Con esta información de la evaluación probabilista del riesgo, se hará una evaluación holística del riesgo sísmico, calculando primero un índice de riesgo físico a partir de esos resultados de pérdidas probabilistas, utilizando también indicadores relacionados con la fragilidad social o indicadores de resiliencia, con los que se tendrá un coeficiente de agravamiento y se calculará posteriormente un índice de riesgo total. En cuanto a estos índices para utilizar, en el Pla de Barcelona tenemos información en este momento relacionada para cada municipio con la tasa de mortalidad, densidad de población, el índice socioeconómico territorial, que es un índice calculado por el IDESCAT, que nos incluye información como la población ocupada, trabajadores de baja cualificación, o la población con bajo nivel de estudios, o la renta media por persona, incluye todo este tipo de datos dentro de un solo índice. También se tendrá en cuenta el índice de Gini, que lo tenemos por municipio también, para el Pla de Barcelona, y tenemos también información como los profesionales en salud, médicos y enfermeras, o las camas hospitalarias, y estos datos se tienen disponibles ya o para Cataluña o, en el caso de las camas hospitalarias, para la provincia de Barcelona. En el caso de la ciudad de Barcelona tenemos información un poco más detallada. Tenemos información ya por barrio dentro de la ciudad. Entonces, en el caso de la ciudad de Barcelona, podremos contar con indicadores como la tasa de mortalidad también, densidad de población, el índice socioeconómico, pero ahora con una resolución diferente por barrio, también el índice de Gini por sección censal dentro de la ciudad, y el número de profesionales en salud y de camas también tendrá que ser incluido con el dato, la información que tenemos a nivel de Cataluña o a nivel de la provincia de Barcelona. Para finalizar, solo como resumen de esta parte sísmica, tenemos que hemos hecho una evaluación del riesgo sísmico totalmente probabilista para el Pla de Barcelona, basándonos en una actualización de la base de datos de exposición y introduciendo algunos refinamientos que son relevantes para las evaluaciones de riesgo, como la distribución de las tipologías de edificios, las evaluaciones económicas, para poder definir los costos de reemplazo de los edificios. También de resaltar que, como decía Carles al inicio, no solo queremos hacer una estimación de las pérdidas de riesgo, de las pérdidas físicas, sino también generar información
que sirva para el proceso de decisión relacionado con la planificación territorial o la atención a la emergencia. Esto era lo que les quería contar sobre la parte de la evaluación de riesgo sísmico. En este punto le pasaría la palabra a Ernest para hablar sobre el tema de las inundaciones. Doncs gràcies, Liliana. Aleshores presentaré jo, compartiré jo la pantalla. Un segon. Comparteixo la pantalla. Si no em dieu res, donaré per suposat que l'esteu... Bueno, no sé si l'esteu veient. Sí, la pantalla és... Ara el PowerPoint, sí, perfecte. Va, donaré per suposat que l'esteu veient. Anava a dir, un segon. Que poso en pantalla completa. Tot correcte, Perfecte. Doncs faré aquesta segona part del repte 2, no? Parlant del risc d'inundacions. Pel temps que tenim, segur que hi haurà coses que es quedaran sense poder-les explicar, però intentaré fer una visió general del que s'està fent en aquesta part. Aleshores, aquest repte 0.2 tracta sobre el risc d'inundacions. Les persones que hi estem treballant són aquestes que veieu aquí, el Marcos Sanz, el Gonzalo Olivares d'aquí de CIMNE i de l'Institut Flumen, el Pere Andreu també de CIMNE, el Carles Valls i el Xavier Bauries del departament. Aleshores, aquí l'objectiu inicial i principal és molt semblant al que ha explicat la Liliana, seria una avaluació probabilista dels riscos d'inundació a Catalunya, que això inclou una sèrie de tasques i una sèrie d'anàlisis. Una tasca important és generar informació a partir de modelització hidràulica per obtenir la caracterització, diríem, del fenomen, la periodicitat. Bàsicament, en temes hidràulics serien calat, velocitat, intensitat del flux i temps de permanència. A partir d'aquesta generació informació, fer una anàlisi del risc, una mica amb el que hem vist ara amb la Liliana, danys materials, també afecció a persones, i com que les inundacions tenen un especial impacte sobre els espais naturals protegits i les instal·lacions susceptibles de produir pol·lucions, també ens hem centrat en això. I aquesta anàlisi del risc portarà una avaluació del risc quantitativa, com també hem vist amb la part de la Liliana, econòmica, amb euros i amb habitants o persones afectades, que aquí ja veieu que diu euros per metre quadrat i habitants per hectàrea, perquè nosaltres ens hem centrat, diríem, a fer l'anàlisi a nivell de píxel, a nivell de celda, el qual no vol dir que després no es pugui integrar i tenir valors en determinades zones. Aquest era l'objectiu inicial, però després, arrel de les converses amb el departament, s'està intentant, i aquí s'està treballant, introduir també una anàlisi no tan probabilista. L'anàlisi probabilista és una anàlisi probabilístic de les dades passades de pluges i cabals per poder extrapolar-ho a el que pot passar en el futur, però com que el risc d'inundació està subjecte al canvi climàtic, els períodes de retorn estan entredits i aquí hi ha una sèrie d'accions que van també alineades a poder donar informació sobre quines zones són més susceptibles al risc d'inundació sense estar tan lligats a les dades passades com s'està habitualment amb els anàlisis concretament de risc d'inundació que estan habitualment. Aquí això forma part d'aquest projecte Plates, o que ara segurament ja no sé si s'ha de dir Plates o Píxel perquè s'ha canviat de nom, en el qual es parla sempre de 3 caixes, una caixa groga que seria una plataforma GIS per visualitzar i interactuar amb tota la informació, però jo em centraré més en el que seria la caixa verda, que seria aquesta caixa d'eines computacionals i models operatius en concret de modelització hidràulica per obtenir la foto de la periodicitat, i amb la caixa blava, que seria on hi haurien les eines de diagnòstic i prognòstic. Per tant, els models estarien
dividits entre aquesta caixa verda i aquesta caixa blava, que serviria per consultar el que hem vist, creuar la informació de la caixa groga i la verda i tenir dades de valors de risc en euros per metre quadrat, avaluació de danys anuals esperats, com també ha dit la Liliana, i també anàlisi d'episodis. Per tant, ens centrarem més en aquestes dues parts. Quant al risc d'inundació, hi ha dos tipus de models que es fan servir per obtenir els resultats. Un seria una modelització que aquí és externa a la plataforma, és a dir, externa a la plataforma vol dir que no es poden llançar els models, executar els models i veure els resultats dels models des d'aquest entorn GIS online, sinó que s'han de fer càlculs exteriors. I això seria fer càlculs, com hem dit, de transformació pluja-escolament i de map i de caracterització de la hidràulica o la hidrodinàmica i tenir mapes de calats, velocitats, intensitats i temps de permanència. I això, en principi, es sistematitza que es farà per 3 períodes de retorn a totes les zones que es vagin incorporant a la plataforma, per 10, 500, 100 i 500 anys de períodes de retorn, per fer aquesta anàlisi probabilista. Però també amb la possibilitat de simular episodis que no estiguin lligats a períodes de retorn, que ja poden ser episodis històrics, registrats coneguts, que es prenguin com a referència, o inclús episodis possibles, que es pensi que és interessant saber què passaria si hi hagués aquesta intensitat, diríem, del fenomen, i es pugui carregar les dades a la plataforma, i després la plataforma, un cop s'han carregat aquestes dades, sí que tot el que seria l'anàlisi de transformació de la intensitat de la inundació a danys i a risc i a danys anuals esperats, sí que tot això ja es fa dintre de la plataforma. Per tant, a la plataforma hi haurà eines de càlcul amb entorn GIS que seran les que donaran resultats de danys materials, danys sobre persones, afeccions als medis, pol·lució, i aquí, ja ho veurem al final, un factor de sensibilitat al risc per intentar sistematitzar una mica aquesta anàlisi no probabilista. O sigui, que no vol dir que el fet de no ser no probabilista no hagi de ser sistemàtic i estem en un entorn enginyeril on tots som bastant caps quadrats i ens agrada sistematitzar-ho tot. I com he dit, tot a nivell de píxel. Aquí això la passaré molt ràpid, aquesta eina per treure els patrons de la hidràulica que es produeix amb una intensitat del fenomen determinada és el model IBER, que és un model que desenvolupem aquí conjuntament, sobretot amb gent de la Universitat de la Corunya, però es desenvolupa aquí CIMNE, que és un model de modelització bidimensional basat en el mètode de volums finits, que a més incorpora tècniques de càlcul del rendiment i que és gratis, es pot passar a internet i tots el podeu fer servir, però doncs és l'eina que farem servir com a motor de càlcul. En aquest moment que estem en aquest estat de desenvolupament del projecte, tractant amb unes unitats de paisatge com a pilots, la unitat de paisatge en la que estem nosaltres treballant és Torroella de Montgrí. I, per exemple, aquesta primera fase de caracterització de la perillositat, a la plataforma, si entreu a la web de la plataforma, veureu que hi ha uns menús i unes pestanyes que permeten escollir la unitat de paisatge, escollir el període de retorn i, si s'escull la perillositat, es poden triar calats, velocitats, intensitat del flux, que vol dir cabal per metre d'ample o temps de permanència, i es tenen els mapes. Els mapes on es poden veure aquests valors, es poden consultar aquests valors, i això seria la base per fer el consegüent anàlisi de risc. Això es pot fer, com he dit, per períodes de retorn i s'està en aquest moment treballant per afegir també una pestanya per poder fer aquest mateix anàlisi no per períodes de retorn, sinó per episodis, per exemple, seleccionar un episodi característic o inclús poder fer el càlcul de l'exterior de l'episodi que es vulgui, carregar-lo a la plataforma i després amb aquesta intensitat del perill, de la inundació, ja la plataforma faria tots els següents passos d'anàlisi del risc. Si passem a l'anàlisi del risc, seria aquesta pestanyeta de l'anàlisi del risc, doncs aquí de riscos hi hauria un primer anàlisi que seria de danys materials. En aquest cas, diríem, el procés que es fa és relativament senzill, però
perquè el que s'ha volgut és que això es pugui sistematitzar perquè la plataforma ho faci automàticament en funció de les bases de dades a les quals pot accedir. Aleshores, bàsicament això es tracta de creuar un mapa de calats amb un mapa d'exposició, que bàsicament seria un mapa d'usos del sòl, que aquí no apareix, i una taula que a cada ús del sòl li correspon un determinat valor de l'exposició. I això, creuat amb una corba de danys, molt simplificada de moment, com respecte al que ha dit la Liliana, simplement en funció del calat, doncs hi hauria un percentatge de pèrdues i es tindria el mapa de danys per un escenari concret. Això està així, però està preparat perquè en el futur es puguin incorporar, per exemple, corbes de danys una mica més elaborades. Per exemple, aquest projecte Rescue que deia la Liliana també fa propostes de corbes de danys per desinundació. En quant a l'anàlisi sobre persones, aquí ja s'ha anat una mica més enllà i s'ha proposat una metodologia que pugui incorporar la vulnerabilitat de les persones i la vulnerabilitat de l'àrea, tenint en compte sobretot el tipus d'edificacions. En base també a dades disponibles a través de serveis WMS o serveis GIS online que es pugui fer això. I aquí el que s'ha fet és una metodologia, que això està basat en una metodologia anglesa que fan servir a Anglaterra, el DEFRA, el Department of Food and Rural Affairs, que bàsicament es tracta a partir dels calats, velocitats i la possibilitat d'aquest arrossegament de flotants definir uns índexs de periodicitat en funció de si hi ha sistemes d'alerta, de si la riuada ve molt ràpid o no tan ràpid i de naturalesa de l'àrea, es defineix una vulnerabilitat de l'àrea, una vulnerabilitat de les persones, de la població, en funció dels percentatges de gent gran i de nens que existeixen, i això amb unes fórmules, diríem, que es proposen, es permet estimar el número de ferits i el número de morts que podrien provocar un episodi. I això tot ho faria la plataforma, diríem, amb les bases de dades que es vagin obtenint i que si es van actuant aquestes bases de dades, doncs el càlcul també es aniria actualitzant. Per exemple, en el cas de Torroella de Montgrí, aquí teníem un mapa d'aquest grau de perillositat, tenint en compte bàsicament aquí calats, velocitats i flotants, un mapa de la vulnerabilitat de l'àrea, un mapa de la vulnerabilitat de les persones, que això s'obté, per exemple, d'aquesta capa d'aquest servei GIS de la Generalitat, que fixeu-vos aquí, per cada polígon nosaltres tenim el percentatge de gent entre 0 i 14 anys, entre 15 a 64 i entre 65 anys. Tot això es connecta automàticament i obtindríem aquest mapa, per exemple, per una probabilitat determinada, un període de retorn, el número de persones ferides, en aquest cas seria, perquè en aquest cas de morts ens surten molt pocs i el mapa queda molt poc. Doncs de persones ferides això seria en persones per hectàrea, el qual és poca cosa, però quan s'integren en surten unes quantes. Aleshores, el mateix que ha dit la Liliana, amb aquests mapes de danys per un esdeveniment lligat a una probabilitat o de persones afectades per un també esdeveniment concret que està lligat a una probabilitat, nosaltres obtenim també el valor dels EAD, és Expected Annual Damage, o sigui, danys anuals esperats, el mateix que ha dit la Liliana, el que passa que ella en una banda hi posen l'exposició o el dany i en l'altra la probabilitat, i nosaltres ho posem al revés. Però en el fons és exactament el mateix, no? I l'àrea d'aquesta corba serien aquests danys anuals esperats. Per tant, a partir d'aquests 3 períodes de retorn, també ho integra tot sol la plataforma i podríem saber els danys anuals esperats en un moment determinat. Si després hi ha canvis en el territori i es van actualitzant les bases de dades que ho alimenten, doncs aquests mapes també es podrien anar actualitzant. I això es pot veure també amb euros metre quadrat o habitants per hectàrea, o hi hauria la possibilitat d'integrar-los, i llavors hi ha una opció que et permet dibuixar un polígon i tu integra un polígon, o a mesura que la plataforma vagi avançant, qualsevol polígon que estigui definit en la plataforma, ja sigui un barri, un districte censal, una província, doncs pots escollir aquest polígon i t'integrarà en el polígon. Ja, finalment, per anar acabant, perquè tinc una mica de temps per preguntes,
amb aquesta idea de deslligar-nos una mica de la probabilitat, el que s'està treballant és en desenvolupar un factor de sensibilitat a la inundació, FSI, de Flood Sensitivity Index, que serien uns mapes de sensibilitat als canvis de la magnitud de la inundació. És a dir, això es basa en el que es coneix com anàlisi contrafactual a la baixa. És a dir, un esdeveniment contrafactual és un esdeveniment que no ha passat mai, però que es pot pensar que passi perquè es dissenya basat en observacions que hi ha hagut i amb les quals el resultat seria pitjor del que ha passat, per el motiu que sigui, perquè la intensitat és més gran, perquè l'exposició és més gran, o sigui, esdeveniments possibles, però sense estar lligats a una probabilitat, sense saber quina probabilitat tenen. I el que s'acaba obtenint, diríem, és com un gradient de com canvia, diríem, l'exposició o el dany en funció de la intensitat del fenomen. I d'aquesta manera, per exemple, zones on tenen gradients molt grans són zones molt sensibles, que qualsevol petit canvi tindrà una gran afecció en el risc, i zones on aquest gradient normalitzat és baix serien zones poc sensibles. I això permet fer mapes d'aquest factor de sensibilitat al risc, una mica deslligat del període de la probabilitat, i també l'anàlisi d'episodis hipotètics no probabilístics, un cop es coneix com funcionen aquests gradients, es pot mirar en quin punt quedaria una anàlisi, un episodi hipotètic, perquè és la pluja que ha caigut en una altra zona i ho volem veure aquí, o tot plegat, i quins resultats donarien. I amb això jo acabo aquí. No, simplement, perdó, t'explicava una cosa. A la plataforma també s'ha inclòs una pestanya d'informació, hi ha molta informació relacionada amb risc d'inundació, generat per altres administracions, poder tenir accés a tota aquesta informació addicional. Per exemple, hi ha un link que ja funciona, que tu pots connectar al Sistema Nacional de Cartografia de Zones Inundables i veure els mapes, per exemple, de perillositat que dona aquest sistema. Després cadascú ja pot mirar com s'ha calculat això i si això és més precís o menys precís del que nosaltres proposem, però que en principi es pugui tenir també altra informació que també permet tenir una visió més general a l'hora de prendre alguna decisió. I aquí sí que acabo la meva part i queden encara uns quants minuts per poder debatre si és que es creu interessant. Moltes gràcies, Ernest i Liliana. Crec que el Pere Andreu ha fet un comentari abans, no sé si és aquí i encara vol fer la pregunta, si no jo li llegeixo. Sí, estic aquí. ¿Me sentiu? Endavant. Vale, sí, Liliana, en la presentación que has hecho hay unas láminas que creo que son de la 20 a la 22 o incluso un poco antes, en el que muestras una partición del dominio de estudio para la amenaza sísmica y que el territorio de Cataluña queda particionado en unas 3 o 4 particiones. 20. ¿Te refieres a esto? A ver, comparto la pantalla de nuevo. Exacto. Esto, sí, exacto. Sí. A ver, estos son los mapas de aceleraciones para diferentes periodos de retorno. Las fuentes sísmicas, las 72 fuentes que hablábamos, están aquí en este mapa de abajo. Sí. Y estos son los resultados de aceleraciones. Y sí, estas son diferentes fuentes sismogénicas caracterizadas dentro de... Bueno, vale, pero los sismos que afectarían, digamos, la zona del Pla de Barcelona no son solo los que caigan adentro, sino, como decíamos, alrededor de unos 500 kilómetros alrededor de la zona del Pla de Barcelona. Sí. No, mi pregunta va relacionada en que
Entonces, estas particiones son las distintas zonas sismogénicas del estudio de proyecto SHARE, ¿entiendo? Entonces, cuando muestra los resultados para distintos periodos de retorno, aquí en 405 años el resultado es bastante diferente, pero para periodos de retorno mayores, en que el resultado no es tan uniforme, se ve que la amenaza de aceleraciones para estos distintos periodos de retorno está muy condicionado por la definición de la zona sismogénica. Es decir, es bastante uniforme el valor de aceleración para el conjunto de cada una de las zonas sismogénicas. La verdad, la definición de las fuentes sismogénicas, las fuentes sismogénicas lo que son áreas con una actividad sismotectónica similar, ¿no? Y cada una de estas regiones tienen mecanismos de falla dominantes que van a condicionar en cada una de estas fuentes la forma de las rupturas, el tamaño, las orientaciones que viven dentro de cada una de estas zonas. Sí, estoy respondiendo a tu pregunta. Sí. Entonces, esta definición de estas particiones del territorio, estas zonas sismogénicas, entiendo que responden a esas características del mecanismo de generación del sismo y, por tanto, también responden a una caracterización geológica de esas áreas. Sí. Vale. Perfecto. Gracias. De nada. Luego, tenía otra pregunta, si me permites, Alejandro. También para Liliana. Sí. Al principio de la presentación, en que hablabas de la caracterización de los edificios del Pla de Barcelona y que usáis el valor catastral como una aproximación al valor de reposición, ¿sigue siendo válido para edificios con valor histórico? ¿Está el valor histórico incluido en el valor catastral? Justamente por eso preferimos sacar los monumentos, porque creo que los monumentos ameritan un estudio bastante profundo. No podemos decir nada con este tipo de estudio que realmente no estamos entrando en detalles estructurales de cada uno más allá de definir una tipología estructural y la altura para poder asociar una vulnerabilidad. Ya para monumentos, este estudio te da una idea de las pérdidas, pero no podemos decir que es exactamente lo que va a pasar. Y entonces con este tipo de estudio, con esta información que realmente es gruesa, no podemos entrar a opinar absolutamente nada de ningún monumento. Por esto no están incluidos. Sí. Vale. Gracias, Liliana. Si miramos los comentarios, Óscar Fruitos ha hecho algún comentario. No sé si quieres hacer la pregunta. Creo que no te oímos. Si no, miro yo de leerlo, però és una pregunta per Ernest. Dice, els períodes de retorn estan en qüestió. Com es considera els models no probabilístics? Com es consideren els models no probabilístics al programa? Sí, doncs, a veure, el programa, d'aquí, diríem, de programa només n'hi ha un, que és el LIBER, que és el model aquest que fa transformació, o sigui, que caracteritza els calats, velocitats, cabals específics i temps de permanència en funció dels inputs que s'hi posin. I aleshores el programa tant li fa si, diríem, aquestes dades provenen d'un estudi probabilista o no. Com es consideren el tema aquest dels períodes de retorn que estan en qüestió? Doncs, bàsicament, de dues maneres. Una que l'he mig explicat i l'altra que no l'he explicada. Una que no he explicat, tot i que segueix basant-se en el tema de períodes de retorn, s'està en contacte amb el David Pinós, també d'aquesta
Castelldefels, que ella ha fet una anàlisi de com les inundacions, tenint en compte inundacions històriques no registrades amb els aparells de mesures hidrològiques, doncs canviarien els períodes de retorn i intentar-ho posar-ho. I l'altre seria aquesta part, diríem, d'anàlisi. Clar, és que el problema és que això, doncs, d'anàlisi de poder estudiar un episodi qualsevol independentment de quina sigui la seva probabilitat. És a dir, tu dius, doncs mira, com va ser l'episodi Glòria a la conca del Francolí? Caracteritzes la intensitat del fenomen, l'apliques en el model, la entres a la plataforma i et fa tots els càlculs de risc, de danys, de dany anual, bueno, anual esperable no perquè seria un episodi, però tots els càlculs de danys sobre persones i de danys materials per aquell fenomen concret. I això seria una. I l'altra seria aquesta anàlisi, diríem, contrafactual, de poder tenir tu un gradient, o sigui, aquest factor de sensibilitat de la inundació, que no serien valors de dany per un episodi concret, sinó que serien com gradients del dany en funció de la variant de la intensitat de l'exposició. Hi ha alguna zona on tu dius, en aquesta zona, si el fenomen, la intensitat del fenomen canvia poc, doncs els danys canvien molt, dius, loco, això, per poc que canvien les coses, aquesta zona és molt sensible. Una zona que tu dius, doncs mira, aquí resulta que si la intensitat del fenomen canvia molt, els danys són més o menys els mateixos, dius, és poc susceptible als canvis que puguin haver-hi deguts al canvi climàtic o a les incerteses que puguin haver-hi respecte als períodes de retorn. Però la cosa es queda aquí, perquè malauradament no tenim més informació per poder dir, mira, els períodes de retorn no ens els creiem i en lloc de fer servir aquests períodes de retorn farem servir aquests altres, perquè no sabem què passarà en el futur. I en aquesta línia s'està treballant, és a dir, poder donar eines que permetin jugar, que permetin pensar i que permetin prendre decisions. És a dir, que això sigui no un sistema de presa de decisions, sinó realment un sistema d'ajuda a la presa de decisions. Però que aquí hi ha d'haver una persona que pensi i que digui, doncs mira, amb tota aquesta informació que em dona la plataforma, doncs anem per aquí o anem per allà. Sí, la següent pregunta te la feia en relació a una zona molt concreta, que jo crec que té índexs de vulnerabilitat elevats, que és el Maresme. Per exemple, que vam tindre danys importants, per exemple, en la línia ferroviària, que el Tordera es va portar als dos ponts, per exemple, el ferroviari i el carretero. I el programa permet, en el seu estat actual a Catalunya, aplicar-lo a zones concretes, per exemple, ja... Això ho permetrà. És a dir, aquesta plataforma Plates s'està desenvolupant i ara per cada un dels reptes s'ha seleccionat una unitat del paisatge com a pilot i nosaltres estem treballant amb la de Torroella de Montgrí, no estem treballant amb la del Tordera. De fet, és mentida perquè amb la del Tordera sí que hi estem treballant perquè, diríem, per poder comparar la nostra metodologia amb tècniques d'avaluació del risc amb episodis passats via satèl·lit i tot plegat, també estem treballant a la zona del Tordera, però la zona del Tordera en aquest moment no està carregada a la plataforma i no hi ha altres zones carregades a la plataforma. És a dir, s'està muntant ara tota la plataforma, unes àrees pilots, i la idea és deixar-ho tot a punt perquè després això es pugui anar alimentant de dades i vagi creixent. No pots tu dir Alella o Blanes i... No, Calella en concret. Gràcies, Ernest. Estaré pendent de... Que en moment encara no hi ha aquesta fase. El lògic és que ja acabem arribant. Gràcies, Ernest. Moltes gràcies, Liliana també. Bueno, pues si no hay algún comentario más, lo dejaremos por aquí. Espero unos minutos, pero... Y nada, y gracias a todos, Ernest, Liliana y Carlas también por participar. Y nos vemos en el siguiente café. Gracias a ti también, Xavi Mora. Gracias, Alejandro.
Perfecte. Nos vemos en el próximo café todos. Un saludo. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Gràcies a tots.